Hola, em dic Francesc Vila i el llibre que us vull recomanar per Sant Jordi és aquest que tinc entre mans, El quadern gris d'en Josep Pla, un clàssic entre els clàssics de la literatura catalana. Aquest llibre l'estic rellegint ara i és molt interessant, primer de tot, perquè ens ofereix una prosa que és de les més riques amb què s'ha escrit el català en la nostra literatura moderna i contemporània. També és un llibre que és entretingut perquè en Pla, que era un gran escèptic i que no es casava mai amb ningú, passeja per tot el tipus de personatges del seu poble i de la geografia catalana perquè ens retrata d'alguna manera a tots plegats amb aquest dietari. El dietari és molt interessant perquè comença el dia 8 de març de 1918, no sé si us sona, i acaba el 15 de novembre del següent any, del 1919, just quan ell tenia 21 anys el va començar. I us llegeixo les primeres paraules del primer dia, diu 8 de març. Com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat. D'ençà d'aquest fet, el meu germà i jo vivim a casa a Palafrugell amb la família. No sé si us recorda alguna situació actual. Hi ha una altra cosa que el fa també molt interessant aquest llibre i és que, com que és un dietari, els fragments són molt curts, vol dir que si tens 5 minuts en pots llegir un i si en tens 10 en pots llegir 2. I un últim avantatge, que no és per menystenir, és que en aquests dies de confinament, al vespre, després de veure la pel·lícula de Netflix, si us ha deixat una mica excitats o una mica massa tensos, llegir el quadern gris durant 15 o 20 minuts és un relaxant muscular molt més poderós que qualsevol camamilla que us pugueu prendre. Gràcies.